pediría al ganador del premio, por favor, que subiera aquí a recibir el galardón, y otro tanto le pediría a los señores Javier Godó y Ricardo Rodrigo. Estem aquí perquè el José Antonio González Casanova ha escrit un llibre un llibre de memòries en el qual es defineix com a socialista revolucionari, i quan ell diu socialista no vol dir socialdemòcrata, que és com entenem la majoria de nosaltres ser socialista. En tot cas, ell diu que s'ha de ser molt socialista i molt revolucionari per no acabar sent un capitalista maquillat. Per mi no ha hagut transició. Ara, evidentment, es va fer una Constitució que jo, i aquí el Miquel també, jo crec que hem d'estar orgullosos perquè és la primera Constitució, una Constitució que era formalment socialdemòcrata, però que després Zapatero l'ha convertit en neoliberal. És a dir, la transformació que la transició va representar va ser espectacular, va ser molt important, va ser molt important. És a dir, l'interès de les teves pròpies memòries d'un socialista indignat és les memòries d'una persona que es sent il·lusionat amb aquell procés, que es sent satisfet d'aquell procés, que hi participa i protagonitza, i que avui, legítimament, es pot lamentar que tot allò que ell aspirava o ambicionava no hagi tingut la resposta en la línia que s'ha donat. És un dèficit de l'inici o és molt còmode culpar el passat de les irresponsabilitats del present? Una cosa és la nació, nacionalitat, que és el mateix sinònim, i una altra cosa és l'estat-nació. Precisament per no tenir això clar dintre de la cultura jurídica dels nostres senyors que manen o que manaven, han tingut la convicció de que Catalunya no podia ser una nació perquè no podia tenir un estat, perquè ja estava dintre de l'estat espanyol. I al mateix temps, al contrari, la gent d'aquí, molta gent, alguna gent d'aquí considera que si és una nació, Catalunya, que evidentment ho és, ha de tenir un estat, perquè tota nació necessita un estat. Sí que voldria dir que l'actual partit governant a Espanya no és que presentés un recurs, que és l'altre, un va ser el defensor i l'altre el PP. No, es va passar mesos i mesos i mesos circulant per tota la geografia espanyola, recollint signatures populars amb uns arguments absolutament aberrants. Repassin les hemeroteques que es deia sobre Catalunya, allò que diuen sempre que aquí anem a pagar el que parla castellà, ens quedem tots els diners, totes aquestes coses que han creat cisalla, han creat autèntica divisió, el que jo parlava del diàleg cultural, tot a l'altre extrem. Mesos i mesos amb taules petitòries per presentar milions de signatures contra l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Jo no veig a nivell d'Estat una autèntica voluntat de reforma constitucional. Si més no, no arriba ni de molt a les majories que estan a la pròpia Constitució. No hi ha ningú que pugui posar en dubte que la sentència del Tribunal Constitucional no va ser jurídica, va ser política. Tan política i partidista com que han anul·lat articles de l'Estatut de Catalunya que Andalusia té iguals i que Balears té iguals i que el País Valencià té iguals. Jo defenso la institució del Tribunal Constitucional i mentre no es reforme la Constitució, el Tribunal Constitucional estarà fet, si voleu, amb tots els senyors o senyores impresentables, que serà tot el polític que sigui, però la seva sentència és el que compta. Perquè en un estat de dret, la política que es fa al marge de la juridicitat, i aquí defenso la juridicitat, és impossible. Per definició, estat de dret és la política feta dintre de la legalitat. I si no ens agrada la legalitat, es canvia amb la reforma, que precisament és una Constitució que pot canviar tot, absolutament tot.
Jo només voldria acabar amb una frase del llibre que demostra que el senyor González Casanova és un demòcrata esperançat, com deia Miquel Roca, que és que els ideals han estat creats no per ser assolits, sinó per servir-nos de referència, que em sembla que resumeix bastant el tarannà del llibre. Moltes gràcies a tots. Gràcies a vosaltres.